Hola, què tal? Benvinguts a un nou Taquilla Inversa. Us presentem el més nou del grup Orella 2. Es diu Interludis i va més enllà d'un simple disc. També ens visita el mim Mimo Chispa, que el proper 7 de juny portarà la seva impro al Centre Cultural La Bòbila en el marc del Gest Viu. Anirem a treure el cap a Fira Gran, que s'està fent a la Farga. I a Popurri Pop parlarem de cantants que van fer el salt al cinema i no els va acabar d'anar molt bé la cosa. Comencem. Interludis és el primer disc d'estudi de la banda Orella 2. Un grup que barreja el rock progressiu i experimental amb el pop-rock i l'indie. El disc neix motivat pel fotògraf Miquel Badia, que va encoratjar la banda a musicar les flors que ell havia estat fotografiant durant les primaveres passades i que estan recollides en un llibre que té el mateix nom que l'àlbum. Orella 2 presenten el disc el proper 15 de juny a la Sala Rasa 64, a Terrassa, però abans passen pel Taquilla Inversa. Va, doncs és un plaer que ens acompanyin al Taquilla Inversa dos dels integrants d'Orella 2. Tenim en Roc, tenim l'Oriol. Què tal, nois? Com estem? Com estem? Molt bé. Sí, sí, a veure, sí. Comencem una mica pel principi. Expliqueu-nos qui sou, qui és Orella 2, perquè és un grup que va començar el 2022, crec, però ja teníeu el vostre cadascú el seu bagatge en grups musicals, no? Vam començar a finals del 22, que és quan representa que vam gravar com el primer projecte. I, de fet, el primer projecte el vam gravar per conèixer-nos a nosaltres i dir, ei, consolidem aquest grup, som 5, ens coneixem tocant i a partir d'aquí a veure què vindrà. I em sembla que el vam publicar a principis del 23, va ser l'abril, sí. Em sembla, i ja ens vam posar a treballar amb el projecte d'Interludis, amb el segon àlbum. Val, el primer era Rescat Emocional, sí. No? Era que era, vull dir, això, que era tot en directe, no? Sí, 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 de fet. Sí, ho vam gravar al sòtano de la meva àvia, que tenia un casoplón amb 5 plantes de... Bueno, tenien una tenda d'abans que es deia El Drac. Per això es deia El Drac Sessions o alguna cosa així. En YouTube tenim unes quantes coses així. Pues, al final vam netejar una de les plantes, que era bastant gran, vam ficar unes alfombres i ens ho vam planejar tot per gravar, i ho vam gravar. I bueno, el guai, no? Jo m'atreviria a dir que, almenys per mi, el primer disc, el de Rescat Emocional, té una connexió molt sentimental, perquè és la casa dels meus avis on jo vaig néixer. Bueno, no vaig néixer allà, però jo vaig créixer allà. I ara ho han derrumbat. Oh. O sigui, ara ja s'ha vengut i ho han derrumbat per fer un centre comercial, suposo. I llavors, clar, és molt guai, perquè està l'acústica de la sala, de la sala on jo jugava quan era petit, està en el disc de Rescat Emocional, sí, sí. I no està en ningú lloc més. Té aquest component nostàlgic, doncs, no? Sí, una sí, miqueta. Sí. Clar, parlem de la vostra sonoritat, perquè entenc que d'on veníeu cadascú de vosaltres, no sé si esteu acostumats més a fer coses, en el teu cas potser rock una mica música més mainstream, i aquí veu apostar una miqueta més per experimentar, podem dir, amb el vostre so. Expliquem-nos una mica la vostra aposta. De fet, és el que busquem amb Orella 2. Nosaltres veníem, jo personalment i el Gerard, amb... tenim un grup de trets, era un grup més popero, buscàvem potser més pensant el que ens pot venir de l'oient i com connectar més amb l'oient. I va venir el Covid, tota la pesca. Per nosaltres el Covid va ser, perquè tenim la sort de viure en un espai força gros, doncs va ser un moment de poder reconnectar amb tu mateix, poder parar, poder tenir temps de reflexió, i això també ens va permetre, suposo, connectar una mica més amb la música que realment ens mou. I d'aquí el projecte d'Orella 2, que és un projecte molt més de buscar el que em mou a mi, buscar la música que realment ens agrada i, a partir d'aquí, crear. I amb l'Uri, doncs, ja et dic, vam acabar de fer els retocs amb el Geri, vam contactar amb l'Uri, que ens coneixem d'una big band de jazz que toquem des de fa anys, i vam connectar moltíssim. L'Uri ve del jazz, és jazz pur i dur. Sí, jo vinc del jazz, del funk una mica també, però del jazz sobretot. Tocar els platerets i els nassos. Sí, tot el rato. I sí, realment no venim tots al mateix lloc. Llavors, a posteriori va venir el Néstor, bueno, l'Eric, que ja ens coneixíem amb Madrets, que l'Eric és super versàtil, i el Néstor, que potser té una mica més la vena aquesta rockera, que ens mou. Va, doncs comencem a escoltar una miqueta com sona, si us sembla, el disc, i ens quedem amb el tema Lliure Albir. Cuidar les
estat mental. Acariciar-lo amb davantal. Per no tacar-te del que et faci mal, el perill de caure-te. Existeix quan mires avall. Riure quan tingui por. Va, doncs aquest tema lliure, Elvira, forma part d'Interludis. Interludis és el disc que ens presenteu avui. Expliqueu-nos, perquè en el vídeo hem sentit una miqueta a veure com neix, quina és la idea. Neix perquè el Miquel Badia, que és un fotògraf, li demanen un llibre de fotos de flors de l'espai on estem, de Sant Llorenç, i ell el que ha volgut fer amb aquest llibre és intentar musicar les flors també. I aquí entrem nosaltres. Ens va proposar: ei, musiqueu aquestes flors, musiquem el llibre. I clar, és com un treball que no hem fet mai, suposo. És un treball de, hosti, a veure què em diu aquesta imatge o aquests colors, i a partir d'aquí a veure què és el que em mou i com ho podem traduir en música. Aquesta era la idea inicial. Sí que després, doncs, tu també et deixes portar, és molt lliure la música que fem, i potser va al revés també una mica, no? En base al que ja tenim, a veure quina flor connecta més amb el que... Sí, sí, no? És veritat. També, al final. I el títol aquest d'Interludis, a què fa referència? Suposo que és com un parèntesi reflexiu. Nosaltres ho volem entendre una mica així. Vivim, suposo, molt ràpid, cada vegada tenim menys temps de reflexió amb nosaltres mateixos, estem amb el telèfon tota l'estona i penso que reflexionem menys que abans, i l'àlbum és com un: ei, t'has d'escoltar l'àlbum de dalt a baix, això ja no ho fem gaire, ja t'has de dedicar una mica més de temps aquí, és una reflexió que nosaltres fem, si la vols sentir o vols que t'arribi, escolta'l de dalt a baix. I ells, de fet el nom ens ve imposat pel llibre, ells ho entenen també com la flor al final és una fase de la planta, que només la veiem en la primavera, és un interludi, un parèntesi, però la planta està viva tot l'any i té les seves fases. Una mica... Aquest seria una mica el concepte, sí. No? Sí. Clar, en el disc hi ha moltes parts instrumentals, ara de fons anàvem sentint alguna coseta quan anaves parlant. Hi ha també molts sons, també, no? Per exemple, ja a l'inici, no? Només començar amb el disc, doncs hi ha una introducció instrumental amb canalla també que se sent de fons. Amb... una orquestra. Exacte. Tot això, expliquem una miqueta, a veure tots aquests elements. Tu què et suggereix, la intro? Bueno, nosaltres hem volgut experimentar amb més sons de lo que era una banda de rock. Hem incorporat una orquestra de més dirigida pel Martí Costa, que és un geni incomprès. Bueno, incomprès, que d'aquí a poc el comprendrà molta gent, perquè segur que es dispara. I que ahir ens va fer uns arreglos de corda amb un quintet de corda o quartet, no sé si... Era un quartet, però bueno, al final vas fent overdubs, sí. I... pues va compondre parts per a alguns dels temes que apareixeran també per tot el disc, per tot l'àlbum. I també l'Enric Alegre, que és el professor de... Bueno, això t'ho pot explicar millor, el rock. Sí, bueno, les col·laboracions que les hem... El que deies de la intro, el que hem buscat una mica amb la intro és intentar entrar o fer entrar l'oient al mundillo que nosaltres volem entrar. Hi ha com unes fades de bosc que et fan com estar dins de... Hosti, que bonic que és. I anem a un lloc molt, molt bonic, que va connectat amb la natura. Que això no ho volem perdre i per nosaltres és molt important. Però llavors tenim nens cridant, algo catastròfic, algo desastrós. Crec que perseguim algo, un model de social o de vida que va més cap aquí. I la natura és algo que ens permet, o el contacte amb la natura, allunyar-nos d'això o recordar que és el que ens fa estar bé. I sí que hem col·laborat en aquest àlbum amb l'Enric Alegre, que és el director de la Big Band, professor, sí, de fa molts anys, i em feia molta il·lusió que toqués el saxo en aquest Lliure Albir, i em sembla que també ha tocat a Terra del Retorn. A la darrera cançó, exacte. No? Que és, sí, que és com un bonus track. I llavors també hi ha la Martina a la veu i el quartet de corda, dirigit pel Martí, que és brutal, és brutal. Va, escoltem un altre dels temes, ens quedem ara amb Aire. Sé que puc estar més temps sota l'aigua i que no necessito respirar. Si tanco els ulls, vull ser...
Doncs aquest aire, aquest tema esperançador, aquest tema energètic que em condueix a preguntar-vos una mica sobre els vostres directes i com ho esteu plantejant. Els nostres directes són una mica una locura també, però sí que el projecte d'aquest disc va començar la idea fent un directe, tocant tots junts els temes, o sigui que els temes estan fets principalment per tocar en directe i després vam gravar-los i vam ficar-hi les idees, vam sorgint noves coses que després hem aplicat també al directe, o sigui, hi ha hagut sorpreses. De fet, aquesta cançó que estem sentint ara és l'última que vam crear i la vam crear el dia abans de començar a gravar el disc. O sigui, el dia abans de començar a gravar el disc ens vam ajuntar tots i vam dir aquest disc és massa fosc, això està... És una pel·li de terror, això? Anem a ficar-hi alguna cosa bonica. Falta llum. Algú que doni una empenta, no? Una mini empenta, que si no ens anem tot el rato cap a baix. I doncs, vam començar a tocar, ens vam fotre i ens vam motivar i va sortir aquest tema i ja així va quedar. Quina era la pregunta? No, els directes venien. Els directes, sí. Una mica també pel tema de que el 15 de juny estareu actuant a Sala Rasa 64, sí, a Terrassa, no? Exacte. Doncs els directes solen ser, doncs això, energia pura i dura, tot el grup. Intentem connectar amb el públic també, l'únic és que al ser un projecte molt propi, també és veritat que ens mola connectar també més entre nosaltres, entre els músics, que amb el públic, però en algun moment sempre hi ha això, no? És una bona resposta, això? Bona resposta. Sí, home, clar. Ho deixem aquí, nois. No tenim més temps. El dia 15 de juny recordem que podreu anar a Terrassa, que pot anar la gent a veure-us en directe, a presentar doncs, aquest interludis. Aquest segon disc d'Orella 2 ha estat un plaer, nois, que ens hagueu acompanyat. Un plaer nostre, i tant. I molta sort i molts èxits. Gràcies. Que vagi molt bé. Merci. Nosaltres ara canviem de qüestió i passem de la música al teatre, i és que us volem presentar Carles Berbel. És un actor amateur que ha fet trajectòria per diferents companyies de la ciutat i que l'any passat va participar al programa La Puntual, de 3CAT. Va aconseguir un dels papers del muntatge L'auca del senyor Esteve, de Santiago Rusiñol, i actualment està de gira per teatres de tota Catalunya. Ultimen els assajos de Divas en el Cielo de la companyia amateur Teatre Obert. I fent de regidor hi trobem a Carles Berbel, un hospitalenc per qui el teatre és vida. Va començar la companyia Paranoia de l'Institut Margarida Xirgo. Després va entrar a Picarols, que va acabar dirigint, i finalment va formar Stromboli, una companyia de teatre amateur que enguany celebra els seus 25 anys. És que el teatre per mi és el meu motor de vida. O sigui, no concep la meva vida sense el teatre. Fins i tot durant molts anys que vaig patir una malaltia bastant llarga, de bastant temps d'hospitalització, jo seguia fent teatre. Evidentment, quan vaig estar molt malalt no, però a la que podia demanar permisos. I sí, els metges sabien que per mi el teatre, i jo crec que sonarà molt així, però jo crec que estic viu gràcies al teatre, perquè era el que a mi em feia tirar cap endavant. L'any passat, en Carles es va decidir a participar al programa La Puntual, de 3CAT, dirigit per l'actor i director teatral l'Àngel Llàtzer, un programa que cridava tots els actors i actrius amateurs de Catalunya per formar part d'una nova companyia que representaria L'auca del senyor Esteve, de Santiago Rusiñol. És un somni, no?, viure això. O sigui, tenir oportunitat de fer alguna cosa amb l'Àngel Llàtzer i l'Enric Cambrai i amb tot el seu equip. I fer un muntatge professional. Jo he fet molt de teatre i hem estat, o sigui, amb Stromboli hem fet cosetes que jo diria que són semiprofessionals, vull dir que hem estat a sales, temporades, a un Llantiol, a un Teatre Neu, però clar, fer alguna cosa d'aquestes magnituds, brutal, brutal. És un reality televisiu, vull dir, a mi jo el que he fet sempre és teatre, però televisió no he fet mai. Llavors, clar, tot el dia envoltat de càmeres, tot el dia entrevistes, clar, això era un món que per mi, i llavors, pues sí, hi havia molta pressió, molt... Bueno, pues que a part del teatre hi havia moltes coses que jo no controlava. Llavors vaig passar-ho malament, vaig posar-ho molt nerviós, però no ho hauria de fer tan malament quan al final pues, van decidir que jo fos un dels finalistes que participés en el muntatge. El programa es va emetre els mesos de setembre i octubre de l'any passat i al gener van començar la gira per teatres i auditoris de tot Catalunya. El muntatge del programa va ser una experiència, però fer una gira amb teatres i auditoris plens, exhaurint entrades, la gent que ens rep com si, bueno, clar, ens ha vist a la tele i ens coneix i té moltes ganes de veure'ns i ens rep amb, bueno, amb molta, molta il·lusió, i la veritat és que està sent una experiència molt bonica, molt bonica.
La intensitat de la gira ha fet que enguany Carles Barbel i la seva companyia Stromboli no participin a la mostra de teatre amateur L'Hospitalet fa teatre, que comença al juny. Però la passió del Carles és tan gran que ho farà entre bambolines, donant suport als actors i actrius de teatre obert. Hem vingut al recinte de la Farga perquè fins aquest divendres se celebra la 25a edició de Fira Gran. I és que a Catalunya hi ha més de 2 milions de persones majors de 60 anys, persones actives, motivades i, sobretot, consumidores de cultura. Ens hi acompanyeu? Ens acompanya el Juli Simón, director d'aquest saló i de la Fundació Fira Gran. Què tal, Juli, com estem? Molt bé, gràcies, Laura. A veure, dèiem que cada vegada hi ha més població de més de 60 anys, però els 60 d'ara no són com els d'abans. Estem parlant de gent molt activa, amb ganes d'aprendre, consumidores de cultura. Una mostra la tenim aquí, no? Sí, vull dir, nosaltres fa 25 anys que fem la fira i aquest és l'any que tenim un ventall més gran d'activitats, de diferents activitats, perquè ens adaptem a les realitats de la gent gran d'ara, no? Llavors, tenim que tindre, per exemple, quan vam començar no teníem activitats quasi bé culturals, ara són quasi bé majoritàries, no?, les activitats culturals. Tenim cinema, tenim teatre, tenim un vermut literari, tenim una lectura de poemes, tenim a la Manuela Carmena i a la Milagros Pérez Oliva fent un diàleg sobre el que és l'envelliment, etc. No? Llavors, li donem moltíssima importància als temes culturals, però no perquè creiem, que sí que hi creiem, sinó perquè la gent gran cada vegada consumeix més cultura. Omplen museus, omplen cinemes, omplen teatres, omplen biblioteques, etc. No? Clar, i a banda d'aquestes activitats que m'estaves comentant, hi ha més coses. Hi ha un festival de corals, una caminada popular en la qual serà divendres amb més de 1.000 persones que hi participaran. És a dir, hi ha una àmplia gamma d'activitats. Sí, bueno, en total fem més de 300 activitats en 3 dies, vol dir més de 100 activitats al dia, precisament per fer aquest tractament diferenciat de tot aquell ventall d'activitats que pot fer una persona gran al seu voltant, no? O sigui, volem ser un gran aparador per animar la gent que sigui participativa, que tingui una vida social activa i que faci aquelles coses que li agraden. I res millor que portar-los aquí a la fira i dir-li, mira, doncs pots fer tai chi, pots fer ioga, pots cantar, pots ballar, pots fer teatre, pots anar a clubs de lectura, etc. No? Pots formar-te, tenim a les universitats que poden allò de dir, escolta, doncs puc ampliar els meus coneixements a través de les universitats amb els cursos d'extensió universitària per a les persones grans. Doncs escolta, Juli, desitgem que vagi molt i molt bé aquesta nova edició de Fira Gran i a seguir. Nosaltres ara ens farem una volteta per aquí, a seguir gaudint de... Casa vostra, ja ho sabeu. Moltes gràcies, Juli. Doncs nosaltres ara volem parlar amb la protagonista d'una de les conferències que es farà aquí a Fira Gran aquest divendres. És sobre el llibre Dominga habla sola, mejor hablar sola que callar acompanyada, i la seva autora és la il·lustradora Elisabet Justicia. Què tal? Com estem? Encantada, molt bé, gràcies. A veure, explica'ns una mica, perquè volem saber, per començar una miqueta, qui és la protagonista d'aquest llibre. Explica'ns qui és la Dominga. La Dominga... Vaig a parlar en castellà, perquè si no aniré regular amb la meva... No pateixis. Bueno, la protagonista és Dominga, que és un personatge de ficció que jo creo perquè me inspiro plenament en mi abuela, perquè sempre he tenido una relació con ella excelente. Me fui a vivir con ella a los 15 años y creamos una relación muy chula, donde éramos, aparte de nieta y abuela, pues compañeras de piso y amigas. Y eso también me hizo ver la importancia de la gente mayor, admirarla, y me enseñó de una forma muy chula lo que es la escucha activa hacia la gente mayor y todo lo que podemos aprender de ella. Entonces, sin saber bien cómo, bueno, sí que lo puedo saber porque con ese día a día y tal, se fue convirtiendo en mi referente de vida y es mi pilar fundamental a día de hoy. Entonces, cuando como ilustradora, aparte de hacer muchos trabajos de ilustración, me planteé crear un personaje para hablar así de cosas como de una forma más rápida en redes sociales, en un mundo rapidísimo como es el que estamos ahora mismo, pues pensé en crear un personaje que contase aprendizajes, que hablase de sentimientos, que pudiese hacer alguna reivindicación cuando hay algo que socialmente no le parece bien, o apoyar diferentes, no sé, movimientos. Entonces creé el personaje y
sin dudar ni un momento sabía que el personaje que iba a crear iba a ser una mujer y iba a ser una mujer mayor además, y inspirado en ella porque físicamente se parece un poquito incluso. Clar, quan vas publicar el llibre, Dominga, de seguida es va fer viral una mica a través d'Instagram, vas anar publicant les vinyetes. A què creus que es deu aquest èxit? Perquè té aquest punt tendre, però també una mica gamberro, no? Una miqueta, què creus que es deu aquest èxit? Pues la verdad es que yo no creo sin ningún tipo de pretensión, simplemente por un poco de amor al arte y ganas, ¿no? De contar mediante una herramienta que es la que yo uso, que es la ilustración. Pero bueno, al crearla en redes sociales y un poco por el juego también de compartir, que lo viesen mis amigos, comentarlo, vi que eso, que, como has dicho, que empezó a viralizarse, empezó a tener más seguidores, y yo creo que es también, aparte de por esa forma de ser y de contar las cosas sin ningún tipo de tapujos, y hay una frase que dice ella que es hablo de lo que me viene en gana porque no están las cosas como para que una se quede callada, ¿no? Desde esa filosofía creo que es muy chulo ver como una mujer mayor que están bastante invisibilizadas en la sociedad actual, cómo se atreve a decir, a contar y a hablar de sus sentimientos sin ningún tipo de vergüenza, de hablar de salud mental, de temas muy tabús. Y desde una calma y una serenidad que también da un poco la edad, ¿no? Y ahí es donde creo que he encontrado un hueco donde no estaba, pues quizá, ningún tipo de personaje hablando desde esta generación de mayores, porque claro, como digo, está cada vez más invisibilizada las personas mayores, y a la vez se consigue crear un acercamiento entre generaciones. ¿Por qué? Porque habla una mujer mayor, pero la persona que lo ve en redes sociales es una persona más joven. Y a la vez se da cuenta que puede sentir lo mismo que siento Dominga o puede pensar muy parecido a Dominga. Y eso a la vez acerca, porque la persona más joven piensa, ostras, lo dice una mujer mayor, mi abuela quizá podría estar sintiendo lo mismo que yo cuando yo me identifico ya con Dominga. Pues quizá por eso ha funcionado y está funcionando muy bien. Parlem una mica dels temes que s'aborden una miqueta, i el tema de la por i el tema de la soledat volguda i la no desitjada. Per exemple, aquest tema de la soledat és un dels temes allò importants, no? Sí, para mí es verdad que en redes sociales Dominga habla de un montón de temas diferentes y, como digo, de un montón de cosas. Pero para el libro no quería hacer un recopilatorio de viñetas y ya, quería centrarme en tres temas que creo que nos afectan a todos por igual y es indiferente la edad que tengamos, el género, sexo y demás. Entonces elegí tres temas que son la soledad, como bien has dicho, el miedo y el tiempo o el paso del tiempo, porque creo que a la vez todo se hila un poquito y puede tener un hilo conductor, ¿no? Conforme pasa el tiempo empezamos a tener nuevos miedos o deshacernos de otros, y uno de esos grandes miedos siempre es la soledad y empieza a serlo mucho más, con el riesgo a, bueno, como la sociedad nos dice que el envejecer está mal y está muy asociado a dependencia y a un montón de patologías, pues empiezan a crecernos esos miedos y uno de esos bastante grandes es la soledad. Pero bueno, en el libro a la vez intento ver la importancia de encontrar un equilibrio en los tres temas, ¿no? Como bien has dicho, pues empieza hablando de una soledad no deseada y por otro lado hay días en los que la soledad aprende a disfrutarla y ve todos los beneficios que puede tener una soledad elegida. Con el miedo pasa exactamente lo mismo, hay miedos que nos paralizan, pero hay otros miedos que nos empujan y gracias a ellos salimos de una zona de confort que nos enfrenta a un nuevo mundo, ¿no? Lleno de posibilidades. Y con el tiempo, con el tema del tiempo pasa lo mismo, pues muchas veces vivimos anclados a un pasado nostálgico, ansiando un futuro que no llega y nunca nos paramos en el presente, y también es una forma de hacer ver la importancia de pararnos en el hoy, porque el pasado ya pasó y el futuro nunca va a llegar, entonces, bueno. I després hi ha un altre tema que crec que més l'abordes a les conferències, és el fet de ser dona i ser gran. Aquest doble estigma, no? que tenim, bueno, que tenim. Existe una doble discriminación para la mujer por el hecho de ser mujer y por el hecho de ser mayor. Las personas mayores por el hecho de envejecer y como parece que socialmente aportan menos, ¿no? Que es totalmente falso, pero en fin. Pues por un lado empiezan a quedarse más invisibles y ya por el hecho de ser mujer, ¿no? Cuando hay una discriminación también por género, pues también afecta. Entonces aquí nosotras tenemos esa doble discriminación. Y empezamos a entrar, conforme cumplimos años, en ese papel del que nunca hemos salido, que es la mujer cuidadora. La mujer siempre ha estado cuidando desde, bueno, ese es el rol, ¿no? que se nos da por hecho, que tenemos que cuidar a nuestros hijos, al marido, después a nietos, y nunca tenemos tiempo para nosotras. Entonces, también eso hace que nos merme muchísimo la autoestima,
que deleguemos muchísimo el autocuidado y que suframos pues, ese edadismo por una parte y esa discriminación por nuestro género por otra. I per acabar una miqueta, abans ho parlàvem amb el Juli, que dèiem els 60 d'ara no són els 60 d'abans, és a dir, ara els 60, no sé, abans es diuen, no sé quins serien, els nous 50 o els nous 9, vull dir que o menys, exacte, vull dir, són gent amb molta, vull dir, que vol fer moltes coses, molt activa, consumidores de cultura, vull dir, ha canviat totalment una miqueta, no? Sí, sí, y a la vista está ferias como esta, ¿no? Que se agradece muchísimo que se ponga el foco y que se enseñe que las personas mayores tienen muchísimo que aportar, tienen muchísimas ganas de hacer cosas, porque ha sido abrir hoy las puertas y ya estaba todo el mundo dentro haciendo cosas, un montón de actividades, paseándose por los stands, descubriendo, ¿no? Todo lo que hay para ellas y ahí es donde vemos que las ganas no se pierden. Es verdad que, pues bueno, dependiendo de nuestro envejecimiento podemos tener más o menos enfermedades, pero casi que a cualquier edad. Pero las ganas nunca las vamos a perder. Si antes teníamos ganas de tomarnos un vino en una terraza, las vamos a seguir teniendo, da igual la edad que tengamos. Y lo que dices de que la edad varía, claro, los 60 de antes no son los 60 de ahora, pero eso es un gran triunfo. Porque antes los 60 era como la persona que llegaba a los 60 en, no sé, a principios de 1900, era un gran triunfo porque llegaban tres. Entonces a esa persona se le veneraba. Y los niños, como había tantos, pues nadie les hacía caso. Eso ha cambiado hasta el punto de que hay menos niños y más gente mayor. Por eso pues, se invisibiliza de una forma tan bestia y se pone el foco más en los niños. Pero jo, para mí es un gran triunfo envejecer y envejecer como lo estamos haciendo, ¿no? Molt bé, doncs, Elisabet, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat, haver-nos explicat una miqueta el que hi ha darrere i el que hi ha dins d'aquesta Dominga Blasola. Un plaer, que vagi tot molt bé. Gràcies. Gràcies. L'Ateneu de Cultura Popular presenta una exposició d'homenatge a Romuald Monreal, un dels socis històrics de l'entitat. Una exposició que recopila dibuixos al llapis, la que fora la seva gran especialitat. Provinent del món del teatre, Romuald Monreal va desenvolupar a les classes de dibuix de l'Ateneu un talent artístic que va reflectir en escenes i espais de la ciutat com el carrer Cipreret i també d'edificis emblemàtics de Barcelona. El seu professor de dibuix explica que la traça per dibuixar era innata i que els seus temes eren variats. Ell pintava el que, segons el seu criteri, veia. Era eclèctic, però igual pintava una cosa com l'altra, o sigui, no es quedava en un tema determinat. Igual pintava una casa com un cavall, com qualsevol estri, qualsevol cosa. Romuald Monreal, pare de l'actor Santi Monreal, sempre va dibuixar a llapis, una tècnica amb la qual reflectia les inflexions de la llum. Però sempre en llapis, o sigui, el seu el domini era dominar el clar-oscur, que es diu dins de l'art, allò de que una figura destaca més si és blanca, si al fons és negre, o sigui, li donava aquests coneixements i ell els assimilava molt bé. L'exposició de dibuixos de Romuald Monreal es podrà veure a l'Ateneu de Cultura Popular, al carrer Santa Anna del barri del Centre, fins al 14 de juny. 1, 2, 3! Listen! 1, 2, 3! Listen! Comencem la segona part del programa i ho fem parlant del proper espectacle del cicle de teatre gestual inclusiu GESVIU. El proper 7 de juny visita el Centre Cultural La Bòbila el clown Mimo Chispa amb el show d'improvisació Impro Mimo. I ens acompanya el Miguel González. Què tal, com estem? Hola, molt bé, molt bé. Escolta, explica'ns una mica. A veure, comencem pel principi, comencem perquè ens expliquis a veure què és el mim. Bueno, jo n'hi ha diferents vertents del mim, però jo ho entenc com el mim és un actor d'una pantomima. Uh-huh. Llavors, una pantomima és una història sense paraules, ¿vale? I és el que jo faig. Porto la cara pintada de blanc i no parlo, i simplement és donar energia a l'aire que m'envolta i d'allò surten històries. Uh-huh. Llavors, clar, és que estem parlant, jo estava allò rebuscant, estem parlant d'una disciplina que crec que va néixer a Grècia al segle V abans de Crist, vull dir que... Però jo aniria més enllà, o sigui, un bebè et diu això i t'està dient vull això, no? Uh-huh. O sigui, el llenguatge corporal ho portem innat, és propi de la naturalesa humana, no? Uh-huh. Llavors, ja després
quan tu li dones una intenció a alguna cosa o el converteixes en art, ja és de lo que estem parlant aquí en un escenari, no? Però la comunicació gestual és, bueno, ja sabem que és majoritàriament com comuniquem, no? Més que amb la paraula, que la paraula confon. I com comences tu amb aquesta disciplina del mim? Perquè jo crec que tu estàs vinculat amb el teatre des de primària, petit. Sí. Bueno, no, des de la guarderia que tocava el tambor i no sé què, sempre m'ha agradat estar al ballant o en el teatre o en les poesies o el que sigui. I llavors, quan entro a la universitat, que jo vaig estudiar Ciències de la Comunicació, hi havia, a part de les obres de teatre i tal, hi havia un grup de pantomima. Llavors tenia un amic que em va dir, vine, prova-ho, que et va agradar, no? Vaig allí i vaig pensar, això és fer teatre sense la necessitat de construir escenografies i acumular en un traster o en un local tot les columnes romanes o el que sigui, construccions, i vaig pensar, això és el meu, i a més, que sempre he sigut molt expressiu i molt... m'agrada comunicar, fins i tot quan no parlo l'idioma de l'altra persona, ens entenem. Llavors era com una cosa que em va venir com, mira, això era el teu, no? I des de llavors. Des de llavors, per això. Des de llavors estem parlant des del 95, de l'any 95 o així, que vaig començar. Però ja fer mim, exactament? A fer mim, vale. O sigui, vaig continuar fent teatre, però mim des de llavors. I què és el que t'atrau exactament per això de... Que puc fer qualsevol cosa. Em trobo molt més lliure que no amb un text. O sigui, el text et limita a fer l'acció que el text et diu, no? I el mim no. Fins i tot, o sigui, parlant en un escenari o a nivell de carrer també, no? És més lliure i fins i tot que un clown. El clown també té aquesta cosa, o és el triste, o és el content i tal, i el mim pot ser qualsevol ésser humà, o qualsevol objecte, o qualsevol sentiment. O sigui, és molt... Crec que la és més ampli, o no sé com dir-ho. Sí, o sigui, jo en un moment puc ser un nen petit, com puc ser un ancian, o puc ser una dona, o un noi, o un ocellet, o un cavall, o el que sigui. Jo puc transformar-me en el que sigui, o en un objecte, no? Llavors em va donar molta llibertat de fer el que em doni la gana. Clar, l'espectacle que veurem a la Bòbila el dia 7 és un show d'improvisació. No sé si sempre has fet improvisació o no, crec perquè tens algun espectacle, un altre cop ve a raïl de lo que m'ha passat durant tot aquest temps, no? O sigui, jo vaig estar com, no sé, 15 anys fent un espectacle, es deia Mi Mondo, i mai és igual, no? Però n'hi havia música, n'hi havia... que s'obre la porta i que s'escolta... Llavors, això no em donava marge a la improvisació, era una coreografia, no? Amb diferents històries, eren 10 històries, i al final jo porto una maleta que és una pissarra. Llavors, al final li donava la tiza a algú del públic i em posava un títol, i jo poso el Mimo Chispa en el bar, i et conto la història del bar, no? I al final li donava la tiza a algú i em posava un títol i jo feia aquesta història, no? La improvisava i tal, però era una història. I al final, o sigui, les històries que jo feia agradaven, però sempre me comentaven, no, és que la que vas improvisar, impressionant. I vaig pensar, bueno, i per què no ho faig al revés? Surto, les explico com funciona i després és un joc en el llenguatge del mim que dura una hora. I funciona molt bé. He tret música, he tret efectes, he tret tot. Amb el temps, en lloc d'anar afegint coses, he anat traient coses. I crec que cada vegada funciona millor aquesta fórmula. És a dir, tu arribes allà i és el públic el qui et va proposant alguna frase o alguna... Sí, alguna paraula o algun títol, i sempre va anar una mica... A burxar, a veure, per exemple, que... Posa'm un exemple. A putejar el mim, no? Però, bueno... Què et diuen, per exemple? Posa'm un exemple de frases. No sé, des de en el lavabo fent caques o borratxo, o el Cir, o s'acaba de guanyar el Barça, doncs el Barça. O sigui, ahir també jo puc fer la lectura de lo que està passant entre el públic, no? Que abans amb la música i tal, jo no m'enterava de lo que passava. Amb les llums del teatre i que no senties res i tal, era com, bueno, faig la coreo i ja està. I d'aquesta manera ells participen, a vegades faig
pujar a algú o depèn del que em demanin, no? Les històries, però pensa que jo he fet des de fer missa fins a saltar d'un paracaigudes, o sigui, qualsevol cosa pot passar i això és el que m'agrada molt i el que m'està enganxant molt d'aquest espectacle, que el vaig estrenar en el 2016, crec que era, 2015-2016, i des de llavors... I des de llavors estàs amb ell. Sí. Has trobat una mica... La fórmula que... Perquè què passa? Ai, perdó. Què passa? Que jo m'ho he de passar bé. Si jo m'ho passo bé, llavors la gent s'ho passa bé. I aquesta fórmula em permet fer el que em doni la gana. Bé, veurem això, com dèiem, el dia 7 de juny al Centre Cultural La Bòbila, al Gest Viu, un cicle doncs, que feia aquesta aposta, no?, per aquests muntatges de teatre gestual, però és un cicle que va adreçat doncs, a persones amb dèficits i amb problemes auditius. No sé si tu ja el coneixies o... Bueno, havia sentit, havia vingut alguna vegada, però no havia participat mai. Conec companys que sí havien estat i m'han dit, Xispa, escriu-li al Roger... presenta-li la proposta i al final ho vaig fer i va dir, oi, doncs trobem una data i fem-ho, no? Doncs a la 3 al 7 de juny, la setmana que ve al Centre Cultural La Bòbila a les 8 del vespre, com dèiem. Ha estat un plaer. Moltes gràcies a vosaltres. Ens veiem allà i convidem a tothom que s'hi apropi. Sí, sí, vinguin. Moltíssimes gràcies, que vagi molt bé, Miguel. Ara nosaltres canviem de tema i us expliquem que l'Hospitalet té una nova sala d'exhibició. Es diu La Diminuta i és un espai impulsat per Backup Agitació Cultural. Aquesta associació programarà espectacles musicals, de teatre infantil i també d'adults, com el que es va fer el passat cap de setmana. L'objectiu dels seus fundadors és fomentar la creativitat, la pràctica i el consum cultural en totes les seves expressions. Un espai de pocs metres quadrats just davant del Teatre Joventut ha engegat també programació teatral, això sí, en un format molt més reduït. La saleta d'arts La Diminuta és un projecte de l'associació Backup Agitació Cultural, la companyia que ofereix espectacles musicals de teatre familiar i també per adults, va obrir aquesta sala per fomentar la creativitat, la pràctica i el consum cultural en totes les seves expressions. La idea va venir, com et dic, d'aquesta associació de Backup Agitació Cultural, que és aquesta associació de creadors on ens trobem gent del teatre, però també gent de cinema, gent d'arts plàstiques. Contribuir una mica a formar un eix cultural que seria paral·lel a l'eix comercial que tenim aquí baix del carrer Progrés, no? Durant la primavera del 2023 van oferir ja els primers shows musicals, i ara continuen amb la proposta dels Vermutets de La Diminuta, una lectura dramatitzada i l'Aran que va acompanyada d'un piscolabis i refrigeri. Aquesta primavera comencem de la mateixa manera, programant diumenges al matí. Estem treballant amb uns preus molt populars i a més combinant-ho amb un vermut, que sempre és molt més agradable el fet d'entrar i poder-te prendre un refresc o una aigua. A partir de la nova temporada al setembre, la seva voluntat és oferir programació teatral i musical tots els caps de setmana i obrir l'espai de la biblioteca per oferir tallers als veïns. La nostra pretensió és que a partir del setembre podrem ja començar a fer la programació de teatre, no només musical, sinó també de teatre, divendres, dissabtes a la nit, diumenges a la tarda. Pretenem com a mínim un taller de teatre i un taller d'escriptura dramàtica. Són els dos tallers principals que volem desenvolupar aquí els dies laborables a les tardes. La nostra voluntat és fer de La Diminuta un centre cultural pel districte segon de l'Hospitalet de Llobregat. El cap de setmana vinent encara podreu gaudir dels Vermutets amb l'espectacle Senyales d'Humor, programat per diumenge, dia 2, al migdia. Durante 10 días, estos deportistas harán 700 kilómetros escalando en bici y en kayak. Comencem el repàs a les estrenes de cinema d'aquesta setmana amb Arthur, una amistat sin límites. Una commovedora pel·lícula basada en fets reals. Mark Wahlberg es posa la pell d'un atleta que va participar al Campionat Mundial de Carreres d'Aventura a la selva equatoriana. Durant el camí es va creuar amb un gos en males condicions i va decidir alimentar-lo. Aquest el va seguir per tot el recorregut i quan es va acabar la carrera, l'atleta el va adoptar i se'l va emportar a Suècia. El equipo Prot Rail ha hecho ya más de 300 kilómetros y tienen compañía. Papa, ¿tiene un perro?
¿Quién le ha visto y quién le ve? Tienes un nuevo compañero de sufrimiento. Sí, es el rey. Voy a llamarlo Arthur. Como el rey Arturo. Quiero que la gente oiga mi voz. La vida d'Amy Winehouse fa el salt a la gran pantalla amb Back to Black, un biopic que ofereix una mirada sense complexes a la dona darrere del fenomen i la relació que va inspirar un dels discos més legendaris de tots els temps. Del colegio a conciertos abarrotados. ¿Pasará un día de estos con una voz como la tuya? Sin duda. Es de lo mejor que he oído nunca. ¡Esa es mi hija! ¡Esa es mi Amy! Hoy he conocido a alguien. Buena suerte, Amy. Tienes ojo para los chicos malos. Pénsame. Sueño solo. I acabem amb Fuegos Artificiales, un drama sobre l'homosexualitat que ens trasllada al 1982. Mentre els italians somien en guanyar la Copa del Món, dos adolescents somien en viure la seva història d'amor sense por. Veniro. Te sei fatto un nuovo amico. L'anima si può. Va, Popurri Pop, i tenim el Jaume Miranda. Què tal, com estem? Molt bé, estic molt bé. Una altra vegada aquí. Sí, benvingut. Moltes Escolta, gràcies. A veure, avui de què ens parles? Perquè crec que coneixes com dos mons, no? Una mica, món de la música, món del cinema... Bueno, són dos mons que no els he unit jo. Històricament sempre han estat una mica units, perquè vam parlar de cantants que també són actors, no? Uh-huh. Bueno, vale. Aquesta és la premissa. Ja sabem que n'hi ha molts que combinen a la perfecció com aquests dos universos, ve a ser Jennifer López, Cher... A nivell nacional, Ana Belén, Marisol, Jared Leto, els homes també ho saben fer. No? M'encanta així, que no? Posis... Sí, sí. Estan en els mateixos universos, sí, o sigui, sí, que sí, combinen sí. Molt bé la gradació sí. De treure àlbums i treure pel·lícules alhora. Uh-huh. Bueno, la qüestió. Jo aquí vinc a parlar de pel·lícules protagonitzades per cantants, però que van resultar, en certa forma, un fracàs en el seu moment. I això, però vinc com a reivindicar-les, perquè és vera que ara, per exemple, tenim alguna situació com que Aitana ha tret una pel·lícula amb Netflix que se diu Tras la pared, fa yes. Una cosa d'unes setmanes mesos, sí. No? Que, bueno, no ha tingut la repercussió que probablement se desitjava, perquè, a més, al final, quan un cantant se fica actor, té aquesta cosa de, bueno, aprofitar l'èxit musical per allargar aquesta estela d'èxit a dins del cine. De vegades no funciona. Però jo vinc a reivindicar algunes que potser van ser fracàs en el seu moment, però que crec que hi ha alguna cosa a rescatar a totes elles. Molt bé, sempre optimista, tu. Sí, va, vinga, sóc. A veure. I la primera que te vull rescatar és una pel·lícula del 1978 que se diu The Wiz, que és una versió modernitzada del Mago de Oz, protagonitzada, atenció, per Diana Ross i Michael Jackson, que aquí el podem veure en una escena d'aquesta pel·lícula. A veure. You came in, you came. La música bé, no? O no? Sí, musicalment està bé i la pel·lícula és molt aberrant d'observar perquè, clar, l'any 1978 aquí veiem una cosa molt de cartó-pedres, estem veient uns ocellots desfressats que són clarament humans, estem parlant d'una època en què l'any 78 s'estrenava la primera de Star Wars. Mm-hmm. Els efectes especials sí, estava una mica ja més... estaven una mica com a posats al dia. Bueno, anyway, més enllà de lo tràgic kitsch que suposa a nivell visual, s'ha de destacar que és, com ja hem dit, una versió moderna i bastant urbanitzada, no sé si urbanitzada, que urbana, sí. Del Mago de Oz, protagonitzada, atenció, per Diana Ross i Michael Jackson, que Michael Jackson l'hem vist, que fa d'espantaocells. Uh-huh. Nada más y nada menos. La qüestió, és important recalcar, més enllà de com el component estètic camp que té, que la pel·lícula està això narrada des de la perspectiva negra, perquè és una pel·lícula que forma part d'aquest subgènere que va existir als anys 70, que se deia Blaxploitation, no sé si no heu sí, parlat en el sí, cine, sí.
que és aquesta subcultura cinematogràfica en què se relecturitzaven grans clàssics de cine blanc en clau negre. Tot això tenia un sentit perquè, clar, als anys 70 hi havia tot aquest fenomen, aquest moviment social en el carrer del Black Power, llavors se traduïa així conseqüentment en el cine. Bueno, una delícia audiovisual per s'estranyesa, perquè Michael Jackson és una persona que en cine no se va prodigar gaire. No, no. Pues aquí teniu l'opció de poder-lo veure. Doncs vinga, ens ho apuntem. I una altra pel·lícula d'aquella mateixa època, Can't Stop the Music, també super recomanada. Aquí te poso una escena i ara sabreu qui la protagonitzava. A veure. Do the shake, do the shake, do the shake. T'estava preguntant, fora de càmera, on podíem veure aquestes pel·lícules, no? Sí, perquè clar, són una mica raravis, hem de dir que The With, la que hem comentat abans, està filming, i aquesta, Can't Stop the Music, també està filming. I els protes són? Aquests protes són Village People, pel·lícula del 1980, que és una pel·lícula que una vegada més, a través de l'èxit que van sofrir, que van viure Village People en aquella època, van intentar aprofitar-ho a nivell cinematogràfic, sent aquesta pel·lícula un absolutíssim fracàs com l'anterior. Bueno, poc a dir, narrativament no té cap tipus de transcendència, però a nivell estètic també els números musicals són molt brillants, almenys en els meus ulls, l'anterior me pareix també una delícia audiovisual. I tota aquesta pel·lícula també respira tota aquesta sensació homoeròtica, subtest homosexual, que ja tenia sa banda de per si en l'àmbit més musical. Never Forget, que és la cançó que acabem d'escoltar, se diu Milkshake, que seria batuts de llet. Sí. I que és una mica, la cançó diu una mica remena, remena el meu batut de llet, no? Un poc Guillermina Mota, no? Sí, no? Pues remena nena. Bueno, aquí la tens. Però a Espanya això també ha passat, no només amb Aitana. Hem de fer un salt a 1992, perquè crec que si estàveu vius en aquella època, recordareu que una jove Marta Sánchez va voler ser estrella de cine amb aquesta pel·lícula. La fase está cambiada. Bailar. Está viva. Eso parece. A veure, en quin moment algú que pot tenir, un cantant que té pot tenir un cert prestigi, no? Li posen això al davant, aquest guió, i veu que no veu jo que això serà... Jo he de dir que aquesta pel·lícula està bastant bé, per lo estrany i per lo... Tu saps quan al cine el que t'ha de fer és vibrar i sentir que estàs consumint una cosa única. Aquesta pel·lícula, quan la veus, és una cosa absolutament única. Mai la veuràs igual. La qüestió... Vaig a contextualitzar. L'any 1992, Marta Sánchez era molt popular, que va arrencar una carrera en solitari després d'Olé Olé. Era, i això, com, hiperpopular, i li van proposar fer aquesta pel·lícula, aquesta comèdia de ciència-ficció, on encarnava un cíborg modern, una versió així com de Metrópolis, la nòvia de Frankenstein, en què sa creadora, sa doctora, era Chuslan Preave, compartia el cartell amb Javier Gurruchaga, i Gabino Diego. Gabino Diego se diu? Sí, no m'ho vull liar. Sí, que m'encanta que Gabino Diego. Bueno, és igual. O sigui, na Marta Sánchez, clarament, si veig la pel·lícula, que està a Flix Olé, que és una plataforma online, ella és aberrant de mala actriu que és, o sigui, és pitjor que na Aitana, però escolta, és el que te dic, és una pel·li tan estranya, perquè a més a Espanya no estem acostumats a ciència-ficció mesclada amb cine de sèrie B, amb, bueno, musical... L'heu d'observar, aquesta pel·lícula, o sigui, no se la pierden. Va, doncs no ens en perdem. Vinga, passem a una altra protagonitzada també per un grup de noies. Sí, aquesta, a diferència de totes les que estem comentant, sí que va ser un èxit de taquilla, però no de crítica. Elles són les Spice Girls i l'any 1997 van protagonitzar Spice World. Jerry, go and say something to us. What do you want with us?
Molt bé, i això va ser un èxit, no? A veure. Això va ser un èxit perquè l'any 1997 la febre Spice va ser grandiosa, va ser una cosa loquíssima i sí que van aconseguir pues, el que se pretenia, no? Arrastrar tot aquest fenomen musical a les sales de cine. Què passa? Que clar, al final, a dia d'avui, la febre Spice està més rebaixada i aquesta pel·lícula s'ha quedat un poc en assoblit. Inclús les pròpies Spice Girls fan broma sempre d'en plan perdoneu per haver fet aquesta pel·lícula. Bueno, però jo venc a defensar-la inclús per damunt de les Spice Girls, perquè aquesta pel·lícula està molt bé. Com hem pogut veure en aquesta escena que hem posat, hi ha coses tan absurdíssimes i esperpèntiques com trobades amb aliens fans de les Spice Girls. Van elles amb un bus customitzat com a de l'Spice Bus, que se diu, i van per tot Regne Unit amb aquest bus, i a nivell narratiu no té cap fil, o sigui, és pur dadaisme, perquè de fet la pel·lícula està inspirada en les pel·lícules dels Beatles, que era un poc el fenomen pioner de tota aquesta secció, van ser els Beatles, que van fer totes aquestes pel·lis en els anys 60, com Que noche la de aquel dia i tal, que la gràcia era una mica jugar a l'autoparòdia, en el metacine còmic, i la broma de l'absurd. Llavors, jo vinc a dir que aquesta pel·lícula té un valor bastant interessant a nivell artístic, en el meu pare, i que me molesta molt que les pel·lis dels Beatles, que estan molt ben venerades a nivell acadèmic, per què? Perquè són tios i rockeres? No ho sé. La qüestió és que elles són cantants femenines de pop, i la pel·li està xutada a l'oblit, i jo, bueno, vinc a fer aquesta reflexió, que crec que hi ha alguna cosa de misogínia, però... Segurament. No sé. Va, anem per una altra, ràpidament. L'última que ens vols comentar, que és l'única que he vist, a veure. L'has vist, aquesta? Sí. És que aquesta està molt bé, que està a Netflix, pel·li que tampoc va ser un gran èxit, a pesar de la gran fama que tenia la protagonista, que ella era Britney Spears, i aquí anem amb l'única pel·li que ha protagonitzat. L'any 2002 i és l'única pel·li que ha protagonitzat. La trama ronda entorn a una jove Lucy, que és ella, que té un pare, una mare ausent, i un pare sobreprotector, i decideix huir de la seva casa, com a d'extraradi d'Estats Units, amb les seves dues amigues, que també passen per diferents conflictes personals, i decideixen fer un viatge en carretera per tal de, d'alguna forma, amb aquest viatge, trobar un cert lloc, que no... però mesclat una mica amb cine adolescent, com a de drama adolescent. Per tant, és com si juntessis Thelma i Lewis amb una pel·li de Lindsay Lohan o de Hilary Duff. Per tant, lo millor que pot passar a la teva retina, probablement. Llavors, aquesta pel·li venc també a condecorar-la amb un premi de reconeixement, perquè crec que certament no se la té tan revisitada a nivell acadèmic, probablement perquè la protagonista és Britney Spears i ja hi ha com un cert rebuig, però crec que realment, a part de ser un retrat generacional molt interessant d'aquella època, real que la pel·lícula crec que està molt bé, que per cert està escrita per Shonda Rhimes, que és la creadora de Cómo defender a un asesino o Anatomía de Grey, entre d'altres. Vull dir, aquesta pel·li no la va fer una alcohòlica d'Arkansas. Bueno, que tampoc passaria res, però allà queda. També he de dir una petita dada, que a més just m'estic llegint la biografia en Britney Spears i ara ho vaig veure, que va decidir no fer més cine perquè sabeu que se va ficar tant en el personatge que aquells mesos va quedar totalment alocada mentalment, estava atrapada per el personatge i va decidir que allò no ho podia tornar a viure perquè no se sabia separar del personatge. Anem a dir que tanta sort que no feia d'assassina en sèrie, sinó que feia d'adolescent amb problemes personals, simplement. Sí, perquè si no, bueno. Exacte. Molt bé, doncs Jaume, moltes gràcies per haver-nos apropat totes aquestes pel·lícules, aquestes incursions, no?, d'alguns cantants en el món del cinema, incursions una mica fallides, no? segons com tu miris. Sí. Anem a dir exclusives, perquè només en vam fer una, no? Vale, sí, també. Que sona millor. Moltíssimes gràcies, com sempre. A vosaltres. I ens veiem en unes setmanetes. Super! Nosaltres ja ens acomiadem i avui ho fem amb el més nou del mexicà Kevin AMF i la catalana Vivi Trix. Ella, per cert, té 24 anys i ja ha actuat dues vegades a...